Bueno, avui estem assistint a la primera sessió de teatre infantil. És un teatre, les dues primeres sessions seran teatre en valencià per als xiquets, en els que aprendran pues, coses molt bàsiques com els sentits i demés. Jo crec que és molt positiu que des de ben menuts pues, puguen tindre l'experiència d'arribar i veure i estar en el teatre per allà i veure el teatre. I això és, per una banda, ensenyar als xiquets a que està l'activitat del teatre i per altra també pues, que aprenguen a través del teatre. I l'última sessió, que també serà en anglès, per xiquets de, ja més majors, que la veritat és que en la que se perseguís a través del teatre pues, també donar aquesta oferta, no?, de l'idioma de l'anglès per a que puguen també ells millorar en aquest idioma. Són unes activitats que anem a perseguir o anem a fer que durant l'any que ve pues, se tornen a realitzar, perquè pensem que aixina com en cada setmana pues, la gent pot vindre al teatre lliurement, pues, entre setmana els xiquets també poden tindre aquesta oferta a través de les escoles, no? I volen fer un teatre, volen fer unes exposicions, i és el que anem a perseguir, no? Que des de la base, diguem, des de més menuts, pues, sàpiguen el que és el teatre, les exposicions i demés. Gràcies, senyor.